El govern de Vilanova deixa clar que ni Esquerra ni Junts estan pensant en una possible ruptura a la capital del Garraf com a efecte del que ha passat al govern català amb la sortida de Junts. I parlen de confiança plena i mútua en la feina que fa l'actual bipartit vilanoví. Per tant, el trencament d'aquest cap de setmana del govern de Pere Aragonès no ha de suposar que aquesta situació es repeteixi també als ajuntaments si els acords es compleixen en l'àmbit municipal. Això sí, una de les conseqüències més immediates que hi pot haver sobre tots els ajuntaments catalans podria ser l'alentiment que es pot donar sobre alguns projectes arrel d'aquest canvi de conselleries. Què tal com està en un nou govern que la llista de nous consellers hi incorpora el del vilanoví Carles Campuzano, que d'aquesta manera tornarà a la política activa. Campuzano va passar per la política local exercint 4 anys de regidor a l'Ajuntament de Vilanova, va ser diputat al Parlament de Catalunya i posteriorment va ser diputat al Congrés durant 23 anys. Primer ho va fer per Convergència i Unió i els darrers temps com a PDeCAT. Desavinences amb Carles Puigdemont el van deixar al marge de la primera línia política. Actualment dirigia la Federació Catalana de Discapacitat Intel·lectual. Campuzano serà el segon vilanoví al govern de Pere Aragonès que manté Joan Ignasi Elena en el càrrec de conseller d'Interior. I el Dia Mundial de la Salut Mental avui serveix per sensibilitzar la societat sobre els trastorns mentals i, sobretot, lluitar contra l'estigma que encara pateixen les persones afectades. El manifest que s'ha llegit aquest migdia ha volgut reivindicar que es respectin els drets del col·lectiu i evidenciar la necessitat d'una atenció a la salut mental en clau comunitària amb un enfocament que va molt més enllà del tractament mèdic. L'associació Salut Mental Garraf impulsa diferents activitats per millorar la qualitat de vida de les persones diagnosticades i de les seves famílies. I milers de persones amants del fantàstic i del terror s'han aplegat a Sitges aquest cap de setmana per impregnar-se de festival. Els hotels del costat del port i del centre de la vila han estat gairebé plens, com també els restaurants. La Zombie Walk de dissabte a la nit i l'entrega del Premi d'Or Honorífic del festival al director de cinema italià Dario Argento han marcat també el cap de setmana del certamen. I l'OPSI, l'Observatori Submarí de l'UPC de Vilanova, ubicat a 4 quilòmetres de la costa, millorarà a partir d'ara la seva operativitat. Aquests dies s'està instal·lant un segon cable de fibra òptica que permetrà ampliar els experiments que es poden dur a terme des d'aquesta plataforma submarina. L'OPSI recull dades en temps real i se'n beneficien grups de recerca a nivell internacional. La instal·lació del segon cable de l'OPSI s'ha fet gràcies a les tasques d'un buc oceanogràfic. I Joan Vidal i Urpí ha presentat el Diccionari de la Guerra Civil a Cubelles, un llibre amb més de 250 entrades de persones i espais sobre aquest episodi de la història del país relacionats amb el municipi. És el primer en aquest format que es publica al País, fruit de l'obtenció de la beca d'investigació local de Cubelles l'any 2021. Joan Vidal és membre del grup d'estudis cubellencs Amics del Castell. Doncs el que ha passat al govern de la Generalitat amb la sortida de Junts no vol dir que hagi de repetir-se a l'Ajuntament de Vilanova. És el missatge que aquest matí ha donat el govern vilanoví, l'únic de la comarca que està integrat per Esquerra Republicana i Junts. L'executiu de la capital del Garraf assegura sentir-se sòlid i cohesionat i confia que els nous canvis a l'executiu català no suposin un alentiment important sobre els projectes que té pendents la ciutat. L'origen del trencament del govern de la Generalitat es troba en la interpretació que es fa del compliment dels acords pactats fa poc més d'un any entre Esquerra i Junts a la Generalitat. Per tant, el trencament d'aquest cap de setmana del govern català no ha de suposar que aquesta situació es repeteixi també als ajuntaments si els acords es compleixen en l'àmbit municipal. El govern de Vilanova ha llançat amb aquest argument un missatge amb el que deixa clar que ni Esquerra ni Junts estan pensant en una possible ruptura a la capital del Garraf, ni ara, ni quan s'acostin les eleccions municipals del proper mes de maig. Des de Junts per Vilanova s'assegura que la confiança amb la feina que fa l'actual bipartit vilanoví és plena, mentre des d'Esquerra es demana al nou govern català que pensi en la feina als municipis. Crec que al final nosaltres el que hem vingut és a treballar i el que demanarem a les nostres consellers i conselleres doncs és això, que treballin pel bé dels municipis. Nosaltres seguim mantenint la confiança plena amb els nostres companys d'Esquerra Republicana i amb l'alcaldessa Olga Arnau,
pensem que estem complint tots els acords en què ens vàrem comprometre ara fa doncs, ja 3 anys i, per tant, no hi ha d'haver cap afectació de la nostra ciutat i en la política municipal. La conseqüència més immediata que hi pot haver sobre tots els ajuntaments catalans és l'alentiment que es pot donar sobre alguns projectes, ja que el canvi de conselleries implicarà la necessitat de donar més temps als nous consellers que s'hauran de posar al dia. De totes maneres, en el cas de Vilanova, es confien que els compromisos adquirits fins ara es mantindran. Més enllà de l'adaptació, jo penso que no ha de comportar, més al revés, doncs al final doncs ara sí que és aquesta sensibilitat que encara agafa doncs, persones que han estat en diversos projectes que no tenen per què ser el d'Esquerra Republicana i el que fan han de fer és sumar, no restar, i això un país avança quan suma, no quan resta. És evident que amb la Generalitat n'hi ha molts de temes oberts, no? I hi ha conselleries que han canviat, n'hi ha que no, però jo penso que els compromisos, evidentment, doncs es mantindran i els altres en tornaran a parlar amb els nous responsables, però jo crec que si hem arribat ja en uns principis d'acord, doncs tampoc tindríem per què afectar-nos. En el cas de Vilanova, per exemple, sobre la taula hi ha el futur del Molí de Mar i la futura gestió del Centre d'Atenció Primària Integral de Bajamar, que en els propers dies s'havia d'anunciar qui l'assumiria, previsiblement el Consorci Sanitari de l'Alt Penedès-Garraf o l'Institut Català de la Salut. I a la llista dels noms dels que seran nous consellers del govern català d'aquí a uns dies, hi ha el del vilanoví Carles Campuzano, que d'aquesta manera tornarà a la política activa. Ocuparà la Conselleria de Drets Socials, substituint la sortint Violant Cervera. Serà el segon conseller vilanoví que tindrà l'executiu de Pere Aragonès, ja que compartirà govern amb l'exalcalde de Vilanova, Joan Ignasi Elena. Carles Campuzano va passar per la política local com a regidor del 1987 al 1992. Va ser diputat al Parlament de Catalunya del 92 al 95 i, posteriorment, va ser diputat al Congrés durant 23 anys, del 96 fins al 2019, on va arribar a ser el portaveu del seu grup parlamentari a Madrid. Primer ho va fer per Convergència i Unió i els últims temps com a PDeCAT. El 2019 no va anar a les llistes de les eleccions generals d'aquell any per repetir escó, amb desavinences amb Carles Puigdemont, i un any després va deixar la formació. Actualment, Carles Campuzano dirigia la Federació Catalana de Discapacitat Intel·lectual, la DINCAT. Després d'aquest parèntesi, ara el republicà Pere Aragonès ha volgut comptar amb ell per dirigir la Conselleria de Drets Socials, recuperant-lo per a la política com a figura independent dins el nou executiu català. I avui, 10 d'octubre, se celebra el Dia Mundial de la Salut Mental, una jornada que té per objectiu conscienciar sobre els problemes de salut mental, però que també vol ser reivindicativa. El col·lectiu demana una atenció a la salut mental digna, de qualitat i a l'abast de tothom, i demana el suport de les administracions a fer-ho possible de forma comunitària i transversal. Són alguns dels missatges que han deixat persones amb un diagnòstic de salut mental i els seus familiars sobre què fan per sentir-se millor coincidint amb el Dia Mundial de la Salut Mental. Una jornada que precisament vol sensibilitzar la societat sobre els trastorns mentals i sobretot lluitar contra l'estigmatització que encara pateixen les persones afectades per un problema de salut mental. El manifest ha volgut reivindicar que es respectin els drets del col·lectiu i evidenciar la necessitat d'una atenció a la salut mental en clau comunitària. Tenir un diagnòstic no ens defineix com a persones. Cal continuar aportant per la mirada positiva i comunitària de la salut mental, malauradament. A vegades encara sentim de ben a prop la incomprensió, l'estigma per part d'algunes persones. Reivindicar una atenció sanitària més propera i freqüent, que acompanyi des de l'empatia i no només es quedi en atenció assistencial. Una educació que creixi de la mà de la salut mental, que a part d'atendre la individualitat, aposti per donar les eines grupals necessàries per construir-nos en una societat amb respecte. L'associació Salut Mental Garraf impulsa diferents activitats amb la voluntat de millorar la qualitat de vida de les persones diagnosticades en salut mental i de les seves famílies. I un exemple n'és l'Hort de la Masia Nova, un espai pensat per millorar el benestar emocional de les persones a través del contacte amb la natura. L'entitat reclama, però, més suport i inversions de les administracions per normalitzar la salut mental. Que es millori l'atenció i que sigui de manera comunitària, transversal. Això vol dir no solament des de salut, sinó també des de serveis socials, des d'educació, des de lleure. I, d'altra banda,
que trencar l'estigma, no? Que també va lligat. Vull dir que les famílies, nosaltres som una associació de familiars i primeres persones, i el que volem és que la gent trenqui l'estigma, no? Que es faci visible, que la societat els accepti. Des de la regidoria de Salut i la taula de salut mental, doncs s'ha treballat amb aquesta campanya de prevenció i per donar a conèixer els diferents recursos insuficients, però que encara n'hi han d'haver més, no només a Vilanova, sinó a tot el territori, i que davant del primer símptoma, sigui on sigui on estigueu, pugueu demanar ajuda. Per exemple, el Pla Local de Salut de l'any 2021 parlava sobre accions concretes, sobre el que era l'àmbit de la salut mental. Doncs, a banda d'aquestes accions de difusió, el que hem de fer també és prevenció, prevenció de l'estigma. I aquest ha estat un cap de setmana multitudinari a Sitges amb el primer cap de setmana del 55è Festival de Cinema Fantàstic, que ens porta a parlar d'un nom propi, el del director de cinema italià Dario Argento, que ha rebut el Premi d'Or Honorífic. Aquest era el moment en què el cineasta entrava a l'auditori del Malià, ovacionat pel públic per rebre aquest guardó del festival. Argento va popularitzar el gènere del giallo als anys 70 amb títols tan emblemàtics com Suspiria o Rojo Oscuro, un gènere de suspens i terror d'Itàlia amb elements de misteri i de thriller psicològic. El director del certamen, Àngel Sala, ha assegurat que l'italià ha marcat el festival i ha influït moltíssim els directors actuals. Ha admès que Argento representa tot allò que el cinema d'avui necessita, com la transgressió, la potència audiovisual o la valentia. D'altra banda, el cineasta presentava a l'auditori la seva última pel·lícula, Occhiali Neri, un thriller protagonitzat per la seva filla, Asia Argento, en què recupera el gènere de terror que tant ha treballat al llarg de la seva carrera. I aquesta entrega del Premi a Dario Argento ahir a la nit va tancar el primer cap de setmana de festival, que ha portat fins a Sitges, com dèiem, moltíssims visitants per gaudir del gran ambient del festival. El nexe d'unió entre l'auditori i el centre de la vila és l'espai de la King Kong Àrea, compresa entre el Mercat Vell i l'ermita de Sant Sebastià. En aquesta àrea, els fanàtics del festival poden demanar menjar a través de food trucks, però també descansar i comprar merchandatge del festival. Milers de persones amants del fantàstic i del terror s'han aplegat a Sitges aquest cap de setmana per gaudir de cinema autèntic, però també per impregnar-se de festival en tots els sentits. Un cap de setmana amb presències destacables del món del gènere i amb projeccions com Cerdita o Irati. El Festival de Sitges m'agrada molt. Ja fa uns anys que vinc amb els companys del Club de Cine de la Universitat i no només les pel·lícules, no, perquè el terror m'agrada molt, sinó tot l'ambient que es munta, no? També no només la Zombie World, sinó les parades, la gent que hi ha, el bon rotllo. És com tota una experiència, no? No vens només a veure una pel·li, sinó com a disfrutar de passar el dia. Reuneixer aquí molta gent que comparteix els teus mateixos gustos i a vegades trobes productes que enlloc tampoc trobes, pel·lícules que tampoc pots veure als circuits comercials. En canvi, hi ha altres persones que són fanàtiques de la ciència-ficció, però que fins ara no havien trepitjat el festival. Aquesta és la primera vegada que puc venir a veure alguna pel·lícula. M'he intentat veure diverses. Realment no hem anat a venir a buscar una pel·li en concret, sinó que ens sorprengués una miqueta el que anàvem a veure. I jo crec que és molt millor anar així perquè em porta sorpreses positives, com avui amb els curs, que ha sigut molt bé, ha estat molt bé, la veritat. Els hotels del costat del port i del centre de la vila han estat gairebé plens i els restaurants sense taules disponibles. El bon temps i les ganes de sortir de casa en un context mundial complicat han ajudat a omplir el municipi de visitants. I qui més ha notat la presència de fans han estat les botigues de la King Kong Àrea, al passeig de Sant Sebastià. Està passant moltíssima gent, els caps de setmana sobretot. Avui, el primer dissabte, s'està notant, gràcies també al temps que està fent, perquè ahir va ploure i va ser més fluixet, però com cada any, molta gent. El cap de setmana també ha deixat la fantàstica postal del Mirador de Sitges amb el fotocol de Cerdita, el primer llargmetratge de Carlota Pereda, que parla del bullying i de la situació claustrofòbica que té la protagonista per escapar de les noies que cada dia l'assetgen. I
I la Junta de Govern Local, encara a Sitges, ha aprovat engegar el procés de licitació dels darrers 3 lots de serveis a les platges sitgetanes que faltaven per adjudicar. Eren les de Terramar, la de la Barra i la de Balmins. La voluntat de l'Ajuntament és que els darrers lots s'atorguin abans de Setmana Santa de l'any que ve perquè es pugui iniciar la temporada amb total normalitat. L'autorització de la nova licitació serà de 4 anys i no de 5, com sí se'ls havia concedit a la resta de serveis ja autoritzats, per tal que l'any 2026, l'any en què finalitza la concessió, es puguin tornar a licitar la totalitat dels lots i que aquests darrers no quedin despenjats de la resta. Recordem que durant el mes de juliol l'Ajuntament va desestimar adjudicar aquestes 3 guinguetes per unes contradiccions en les bases de la convocatòria. En aquell moment el govern de Sitges va alegar motius tècnics alertats pels serveis jurídics i tècnics. El problema es basava en una discrepància entre el plec de clàusules i l'annex del plec, perquè sobre una mateixa qüestió el text es contradeia i si hagués adjudicat l'Ajuntament podria haver tingut problemes legals. I una altra qüestió. La UPC de Vilanova, de la mà del grup de recerca Sarti, té actiu des de fa uns anys l'OPSI, un observatori submarí situat a uns 4 quilòmetres de la costa vilanovina a uns 20 metres de profunditat. És un laboratori submarí que permet adquirir de forma continuada dades i també veure en temps real què passa a la plataforma submarina. D'aquesta manera es poden obtenir dades oceanogràfiques en temps real i funciona també com a banc de proves de grups de recerca d'arreu d'Europa. Per la recepció de dades, l'OPSI té cablejat l'observatori submarí des del punt d'origen al laboratori del Centre Tecnològic de Vilanova. Ara s'han fet tasques de manteniment i d'ampliació del cable actual que havia quedat petit per la majoria d'experiments que es volen dur a la pràctica. L'ampliació del laboratori amb un segon cable s'ha fet amb la col·laboració del buc oceanogràfic García del Cid, del CSIC, el Consell Superior d'Investigacions Científiques. D'aquesta manera s'obre la porta a una millor i més àmplia recepció de dades i ampliació dels projectes de recerca. L'OPSI, l'Observatori Submarí, és un dels projectes del Sarti. És important rebre aquestes dades per conèixer les dinàmiques dels oceans en un moment en què s'està estudiant també els efectes del canvi climàtic, per exemple. El cable que tenim se'ns ha quedat petit, llavors el que fem és col·locar un segon cable que ens permetrà tenir més fibres òptiques per comunicar, perquè actualment el nombre de fibres que tenim no és prou per portar a terme els experiments que volem portar. Actualment s'estan fent molts assajos on s'utilitzen les fibres òptiques per fer mesures ambientals, tant de terratrèmol, soroll acústic al mar, inclús temperatura. I el segon cable que estem col·locant ens permetrà fer aquest tipus d'assajos on poder utilitzar les fibres del cable de l'OPSI per fer aquest tipus de mesures. I Cubelles suma a partir d'avui un nou llibre que explica la guerra civil al municipi. És obra de l'historiador Joan Vidal, membre del grup d'estudis cubellencs, que ha recollit en un diccionari, el primer conegut al país, persones i llocs relacionats amb aquest episodi de la història que tenen relació amb la població. En un centre social ple a vessar, Joan Vidal presentava aquest volum que ofereix nova informació sobre la guerra civil al municipi, amb aportacions que ha obtingut a través de la investigació en diferents arxius i també amb un treball de recerca després d'haver contactat amb els familiars d'algunes de les persones que el protagonitzen. El llibre es va començar a gestar el 2019 després de detectar un buit de coneixement al voltant de la Guerra Civil i l'obtenció de la beca d'investigació local de Cubelles l'any 2021, que n'ha acabat accelerant la seva publicació. El diccionari compta amb 256 entrades, de les quals 173 són referides a persones i serveix per poder entendre en clau local un episodi de país. Amb el seu treball, Vidal ha pogut descobrir i documentar alguns espais i personatges fins ara desconeguts sobre qui ha portat fotografies i documents. És un homenatge a totes aquelles persones que van patir durant aquella guerra. Tothom va patir, però especialment els que van anar al front. Gent molt desconeguts, gent que estava fins ara a l'anonimat pel que fa a llibres o tot això. I bé, doncs he recollit el que he pogut doncs, de la trajectòria d'aquestes persones que van anar al front, però a més doncs, també hi ha llocs, espais, no solament de Cubelles, sinó també de llocs de la Guerra Civil
relacionats amb covellencs, com per exemple la batalla de l'Ebre, que hi van anar gent de Cubelles, la batalla del Segre i el front d'Aragó. Bé, una miqueta de tot, els que van estar tancats en camps de concentració, els que van passar cap a la Catalunya Nord amb els camps de refugiats. Una de les dificultats principals era de veure quina tria fas de noms, no? Perquè a veure, si comences a posar noms de la Guerra Civil no acabaries mai. Sempre he posat noms, llocs o fets vinculats en Cubelles. Per exemple, a l'entrada sobre la batalla de l'Ebre hi ha quatre dades bàsiques del que va significar, del que va ser la batalla de l'Ebre, però a partir d'aquí ja ho poso en clau cubellenca, els cubellencs que hi van participar, els que s'hi van deixar la pell, etc. Tenia molta documentació, sobretot dels judicis sumaríssims, dels consells de guerra que hi va haver a l'acabar a partir del 39, però també he remenat molts arxius. A l'Arxiu Municipal de Cubelles, per exemple, he trobat tots els expedients de lleves, tots els soldats que van ser mobilitzats, joves i no tan joves, perquè al final van agafar gent ja també més gran. I després també a través d'online he trobat informació amb el butlletí oficial del Ministeri de Defensa, després amb la Gaceta de la República, a l'Arxiu Nacional de Catalunya. A part d'això, evidentment, he anat casa per casa, tota la gent que van tenir un pare o un avi mobilitzat. A part de fotografies, he trobat documentació amb cartes que enviaven des del front o que les enviaven des de Cubelles. Quan havia fet la fitxa de la persona en qüestió, els ensenyava, ostres, no en teníem ni idea de tot això. Sabien que havia anat a la guerra, que sí, que havia mort al front, però tampoc sabien en quin lloc del front. I bueno, això és un tema que queda pendent. Les seqüeles de la Guerra Civil no s'han acabat fins que no se sàpiga els llocs on van a parar tota aquesta gent que va morir i on estan enterrats. I l'art, la literatura o el teatre en clau familiar han omplert aquest cap de setmana la Masia en Cabanyes a Vilanova, que ha viscut una nova edició del festival Arts i Natura ja en plena normalitat. El Consell Comarcal del Garraf ha elaborat un ampli programa d'activitats adreçades al públic familiar, com ara tallers creatius o visites guiades a la mateixa Masia d'en Cabanyes. A l'Arts i Natura també hi ha hagut propostes musicals o literàries, com ara la representació d'històries amb titelles o contacontes, amb, per exemple, les autores del conte Jo, Chloe, amb text de Noemi Prous i il·lustracions de Tona Casas. A banda de l'aspecte més lúdic, la proposta té per objectiu posar en valor el patrimoni natural i arquitectònic de la Masia, amb activitats com visites teatralitzades o jocs de pistes, que s'adapten així als més petits per descobrir-los aquest espai. A la jornada de diumenge s'hi ha celebrat també la cursa solidària organitzada pel Consell Esportiu del Garraf i amb participació per parelles d'un infant i d'un adult. L'Arts i Natura ha conjugat la seva proposta lúdica amb una de solidària, i és que els diners recaptats amb les entrades i amb la cursa es destinen cada any a una entitat del territori. Enguany, la recaptació es donarà a l'Associació de Familiars i Afectats per Malaltia Mental al Garraf, que busca millorar les condicions de vida de totes les persones que conviuen amb alguna problemàtica relacionada amb la salut mental. Doncs arribem ja pràcticament al final d'aquest repàs informatiu de dilluns. De seguida que acabem, arriba el dia esports, avui amb tota la jornada d'hoquei, amb especial atenció als partits dels primers equips del Club Patí Vilanova i, a més, un ampli resum de la primera victòria del Club de Futbol Vilanova aquesta temporada. Va ser dissabte al camp del Cambrils Unió, i els de Xavi Vilagut la van sumar amb solvència 0-3, amb tots els gols anotats a la primera meitat. El primer aquest, el golaç de Carlos Contreras, que va obrir la llauna. Després el propi Contreras repetiria i completaria el marcador Jair Fernández. Doncs de seguida tots els gols, la veu dels protagonistes i els marcadors d'aquesta segona jornada de Primera Catalana, amb Xavi Fernández i Jordi Martí Tort a l'Aldia Esports. Serà quan nosaltres marxem. Ho fem avui de nou amb algunes de les imatges més impactants que ens ha deixat el Festival de Cinema Fantàstic de Sitges aquest cap de setmana, amb el que ja és un dels seus clàssics, la Zombie Walk. Una autèntica desfilada de morts vivents que va tornar a omplir dissabte els carrers de Sitges, amb nombrosos personatges desfilant pel recorregut i espantant també el públic. El cineasta Michael Hazanavicius, el director de la comèdia de zombis Coupé,
s'encarregava de donar el tret de sortida a la desfilada des de davant l'ermita de Sant Sebastià. Els morts vivents recorrien la zona de la Fan Shop i els carrers del centre fins a arribar al 1 de maig. Al llarg del dia, maquilladors professionals convertien fanàtics del gènere en autèntics zombis. Final terrorífic a l'informatiu d'avui, amb què els deixem. Demà i tornem a Canal Blau, com sempre, per seguir repassant l'actualitat. Que vagi molt bé. Adéu-siau.